Hola, soc Montse Salvador i soc tècnic en anatomia patològica. El primer que fem al servei d'anatomia patològica, quan arriben les mostres, és comprovar que tant les dades de la mostra com les de la petició concorden. Nom de la pacient, localització, tipus de mostra. Seguidament, les secretàries el que fan és registrar-les i donar-los número intern. Després passen directament a la sala de macroscopia. Hola, soc Noelia i soc tècnic d'anatomia patològica. Ara mostrarem a la sala de macros i és aquí on se fa la descripció macroscòpica de les mostres que ens arriben ja fixades en formol. En aquest cas tenim una bag de mama. El que ens interessa en aquesta mostra és dir la seva localització exacta, ja sigui de mama dreta o mama esquerra, i de quin quadrant pertany, la seva longitud i quants cilindres ens arriben i quantes hores està fixat en formol. Després d'això es posa dintre dels casets i aquests casets passen a un aparell que es diu processador de teixits, on la mostra passa a incloure's en parafina per a després poder-se fer els blocs. El meu nom és Almudena Nájera i soc tècnica especialista d'anatomia patològica. Cada matí el que fem és que traiem els blocs del processador i els fiquem al dispensador de parafina. Com veureu, la meva companya fa blocs i d'estos blocs que estan inclosos en parafina passem al tall. Al tall sempre fem un tall de referència de cada bloc, un tall histològic, que serà una hematoxilina eosina. Quan ja tenim totes les tècniques tenyides, la nostra pròxima funció és portar-lo al patòleg per a que ell ja faci el diagnòstic. Soc Bàrbara Tomàs i soc tècnica especialista en anatomia patològica i citologia. Una altra de les tasques que fem al servei d'anatomia patològica és la confecció dels blocs multiteixit. Un bloc multiteixit no és més que un bloc de parafina que pot arribar a englobar fins a 60 casos de pacients diferents. D'aquest bloc podem arribar a realitzar tantes tècniques histoquímiques, com immunohistoquímiques, com moleculars, que el patòleg ens sol·liciti. Un altre dels avantatges de la confecció dels blocs multiteixit és l'optimització i la homogenització de les tincions. Entre totes ho farem possible.